baixant de la font del gat, una noia, baixant de la font del gat, una noia i un soldat. Pregunteu-li com se diu Marieta, Marieta, pregunteu-li com se diu Marieta de l'ull viu. Baixant de la font del gat, una noia, baixant de la font del gat, una noia i un soldat. Hola amic, avui a Català per Madrilenyes tenim un nou espai, l'espai de la poesia, destinat a donar a conèixer les obres més representatives de la literatura catalana a tothom. Avui hem triat un autor singular, un dels més genials representants de les nostres lletres, que resulta que sóc jo mateix, en Jaume, amb el poema Hores estafades o alguna cosa així. Diu així: avui m'han estafat el dia. Hoy me han estafado el día. He perdut hores de vida. He perdido horas de vida. No he dormit amb la Maria, No he dormido con María, ni amb la Pepa, ni con Pepa, ni amb ta tia. ni tu tía. No he conquerit Austràlia, No he conquistado Australia. no he passejat per Santa Eulàlia, No he paseado por Santa Eulalia. no he trobat la pedra filosofal. No he conquistado la piedra filosofal. He encontrado. Bueno, Quin dia tan garrafal. qué día tan garrafal. Què t'ha semblat, Paula, aquest poema tan bonic? Es entrañable. Podries fer una anàlisi? ¿Métrico o decimal? El meu profesor. Arbre, Señálalo. arbre. Formiga. Con la falda almidonada y los largos apoyos en la cadera. La Com? florista Yespa, yespa. Gespa. sonríe descarada Aquell senyor està por borratxo. la acera de la Piña. calle de Alcalá. Digues, borratxo. Borratxo. Senyor borratxo. Lo que quiera. Piña. Pinya és pinya. Este sí es chungo, piña. Pinya. Piña. Piña. I allà què tenim? Señor borracho. Míralo. Se va a caer. Allà, què veiem? Que me siempre. Digue, més fort, que no et sento. Ulleras. Y si se decide no de mover de aquí, Cap. luego si alguien se los pide, nunca se le olvide Digue. que Perros. se los Músculos. Telèfon mòbil. Què és? Marihuana. No. Una fulla. ¿Fulla? Fulla. Fulla. Són diverses fulles. Una fulla formada de diverses fulles. Fulla. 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 Fulla, una Me fulla. estima, no me estima, me estima, no me estima. Fulla. Reixa. Reixa. Sabata. Floreta. Benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en fareu